Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui som divendres, ja sabeu que els divendres oferim el millor de la setmana, que, bueno, la de coses que hem fet aquesta... Hem fet, bueno, moltes, per això fem el resum, perquè ara mateix no me'n recordo, però, bueno, ara en el resum podreu veure els millors moments, que com he dit abans, són molts. Mireu, mireu. I ara ens anarem una mica enrere, fem un viatge al passat, ens anem al 1962. Segurament és un any que tothom recorda per les riuades, ja en va parlar en el seu moment la revista Bellesos, però ara toca parlar de la nevada. De fet, hem de dir que el 62 va ser un any difícil pels bellesencs, perquè és que déu-n'hi-do, eh? Primer les riuades, després la nevada, no? I no van acabar de fer net. Tenim el director de la revista Bellesos, en Vicenç Relats, un gran amic del programa. Què tal, com estem? Bé, molt bé. Bon any. Molt content d'estar aquí, bon any, amb tot l'ànim, no? Sí, clar que sí, home. El 2013 aquest, que és un número de mala sort i que ja veuràs com desfarem els maleficis. No, però per mala sort el 62, com deia, no? Sí, entre les riuades i les nevades... Certament. La riuada va ser una tragèdia i la nevada, afortunadament, és una cosa que va dur les seves complicacions, molt sèries, però que en general, com que no hi va haver danys mortals, com si la tragèdia dels més de 700 morts al Vallès, que va ser la tràgica riuada del 24-25 de setembre, doncs 3 mesos després, just per Nadal, el 25 de setembre, una gran nevada que no va ser exclusiva del Vallès, que va fer tota l'àrea de Barcelona i bona part del litoral central català, i que, diguéssim això, no? que se'n té una visió molt més amable d'una cosa que va dur moltes complicacions, però que va ser un fet meteorològic, bueno, d'aquells històrics. A més, a la revista recolliu doncs, fotografies d'aquesta nevada, de diferents llocs del Vallès, i el que m'agrada més, anècdotes que fins ara eren potser desconegudes, són inèdites, no? De gent en primera persona que explica doncs, les seves històries sobre la nevada, no? Sí, sí, és que com ho van viure. Sí, a diferència de la crònica que vam fer de la riuada, que era això, com que el fet era molt més greu, i a cada localitat hi havia les seves incidències, els seus danys, els seus morts, aquí va ser diferent, aquí va ser una cosa que va ser general i que més o menys a tot arreu va passar el mateix, que és que va nevar, per l'amor de Déu, allò fins a 60 centímetres, i amb congestes de neu que van apilar neu a llocs de fins a un metre, però que les anècdotes una mica van passar per tot arreu. No? I llavors expliquem des de trens que van quedar aturats, amb els passatgers a dins, a Cerdanyola, la gent proveint-los de pa, fins als conductors d'autobusos que es van quedar tirats a la línia, per exemple, de Caldes a Sabadell, els dels Segalers, de dificultats per anar a parir a tot arreu. És veritat. Sí, a tot arreu. Explicar un cas d'una dona, no?, que va parir... Amb grua. Amb grua. Anant és espectacular, sí, eh? Sí, sí, sí. Anant de Can Uriac fins al centre de Sabadell, portada, gessada, la pala d'una grua. O molts altres casos, duts amb camilles, amb lliteres d'aquelles a peu, obrint pas als guardes. Estem veient imatges d'aquella nevada del 62 a les Franqueses del Vallès, al Vallès Oriental. Sí, senyor. També en veurem de Sant Boi de Llobregat, com deies, també doncs, va perjudicar, entre cometes, a moltes poblacions del Vallès i de tot Catalunya, també, no? Però realment semblen pistes d'esquí. No, no. O sigui, vistes aquestes imatges, no. Que de fet molta gent va aprofitar per treure els esquís, pocs no, esquiadors que hi havia aleshores. Per treure els esquís, per treure els trineus, per les màquines de fotos, llavors amb rodets, fer-se l'agost, tothom aficionar-s'hi. I fixa't, imatges en color, eh? Sí, sí, sí. Que per l'època, déu-n'hi-do. Sí, sí, ara que deies esquí, una de les coses que expliquem nosaltres és que el camp de golf de Sant Cugat van organitzar un campionat d'esquí. Imagina't. Un campionat d'esquí, que després l'enrenou que va dur perquè van ratllar tota la gespa, quan va gelar, es va haver de canviar, i allò va ser una cosa del tot improvisada, però van deixar escrit els del club de golf que si tornava a nevar no es deixava, cosa que no a nevar amb aquelles proporcions, cosa que no ha tornat a passar en 50 anys. D'aquelles dimensions. Llavors les màquines llevaneus, no? que clar, aquí evidentment no n'hi havia, no s'havien d'anar a buscar Andorra. Exacte, exacte.
que van venir d'Andorra, però sobretot a Barcelona. A Barcelona. Aquí al Vallès no van aquí actuar. No van aquí arribar. Més aviat van ser la mateix veïnat organitzat, tractors posats els més enginyosos amb pales al davant, i en el cas de Terrassa i en el cas de Rubí molt particularment van fer molt bona feina maquinària que encara estava treballant a les ciutats. Imagina. A resultes de la riuada. Màquines que estaven en el dragatge de la riera, de les arenes, per exemple, van ser les que van obrir fins i tot el camí de pujar al monestir de Montserrat. Que això, el Santi Rius, que és el que ens explica tot d'anècdotes en el cas de Terrassa, ho hem titulat així, de les arenes a Montserrat, perquè aquestes màquines van servir fins i tot per arribar a obrir aquell camí. Com a Rubí, per exemple, recorden que van deixar els carrers del poble que van sotroguejar no sé quant de temps després perquè van deixar el terra ben ratllat, per dir-ho d'alguna manera, sí, i que quan anaves en bicicleta per allà et tremolava tot, que semblava que... Déu-n'hi-do, aquestes imatges. No, sí, sí, realment es esborronen. Algunes són de l'Arxiu Comarcal, com també n'ha fet ús la revista Vallesos. Sí, senyor. Però clar, amb aquesta, jo suposo que... Amb aquesta foto de portada, que és magnífica, sí, sí. d'en Carles Duran. D'en Carles Duran. Amb aquests 600, amb no? Amb aquests 600, que és tant un símbol de l'època. Amb aquesta estufa, diguéssim, una estufa escalfant-lo. El motor, que l'estan veient en pantalla. Exacte, doncs... Ja ho diu tot, aquí, eh? Aquí ho diu tot. Ha tingut molt d'èxit allò veure aquesta façana tan representativa del que va ser. Doncs el que remarco i torno a destacar de la revista Vallesos és el fet de les històries, anècdotes, que algunes d'elles ens les feies arribar ara mateix, però estan molt ben detallades, molt ben explicades, i què és el que fa doncs, que tornis a recuperar la il·lusió de parlar d'aquella nevada, no? Perquè se n'ha parlat moltíssim, però potser no de la manera com en parleu a Vallesos. Segurament no. Home, aquest any ha sigut un any molt rodó, això, els 50 anys que s'ha propiciat de fer-ne. Hi ha hagut llocs d'exposicions, hi ha hagut tot un retrobament, i aquí ens ha agradat de fer-ho d'això. Això és una autèntica memòria popular. Que els I que a no més hi... en primera persona de sí, sí, de gent que explicava com patien que aquells gruixos de neu no els hi esbotzessin la teulada, les vigues, això, els que tenien feina per anar a parir, anècdotes molt diferents, perquè hi va haver angúnies veritables, tot i que el record final és amable. La gent... Tots n'hem sentit a parlar, sí o no? Aquesta nevada, encara que no la visquéssim, n'hem sentit a parlar. És que, guaiteu aquesta imatge, sembla això la pista d'esquí de la Molina, eh? Doncs això és Terrassa. Sí, sí, és Terrassa, és Terrassa. Mireu les xemeneies de fons. Sí, sí, és Terrassa, sí, que aquesta està a la revista també de Vallesos. Aquesta hi és, i ara que veia imatges, deixa'm dir una cosa. Sisplau. Oriol, digues. Dimecres que ve en farem una presentació al gran casino de Terrassa, a l'Abacus. A l'Abacus. I projectarem imatges de gent esquiant per Terrassa. Que... A quina hora ho farem? Això serà a les 7 del vespre. A les 7 del vespre? A les 7 del vespre. Molt bé, doncs tots citats allà a l'Abacus. Tots citats. Sí. És dimecres, no aquesta setmana, sinó el que ve, el dia 16. Dimecres vinent. Amb altres dels protagonistes d'aquest número, sí. Com el mateix Salvador Cardús. Sí, ara comentarem que hi ha altres protagonistes a banda de la nevada, com sempre també hi ha entrevistes, Salvador Cardús, sociòleg, periodista... Bé, Salvador Cardús... És de tot. Jo suposo que feina heu tingut per posar un càrrec allò concret, perquè és difícil, no? Sí, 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 sí. Al final dius de tot plegat, sociòleg, periodista, que és el que segurament ara en aquest moment ell més firma per ser escuet. Però fa una gran reflexió sobre el país, no? Sí, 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 per descomptat. Ara. I aquí l'hem volgut agafar en tot el seu vessant. És una conversa llarga. Algú ha dit, carai, quines entrevistasses fem a Vallesos, però... Vallesos, tu que ja ho saps, que sí, sí. Ens hi posem amb allò, no ens hi posem sí, sí. Per poca cosa, és per anar-ho agafant i anar-s'hi entretenint, ara amb això, ara amb allò. I sí, amb en Salvador fem un recorregut per la seva mateixa Terrassa natal i de quan era petit i quan vivia al barri de l'escola i travessar el torrent de Vallparadís, que llavors era Llòbrec, doncs li feia tota una angúnia i ara és aquest gran parc de la ciutat. Que no? Fins a la memòria. Ell li diu un Central Park, no? Exacte, diu que és com un Central Park. Exacte, fins a recordar la tradició industrial i el soroll dels telers, no? I reflexionar sobre el Vallès des del seu punt de vista de sociòleg, així que amb perspectiva i de veure... És de la seva evolució, el futur... Que... Això mateix, fins a veure com la incidència de perdre determinades caixes d'estalvis de Terrassa i Sabadell doncs, té la seva incidència en l'economia, que segurament la notarem, fins evidentment amb una persona tan compromesa amb el país i amb tot el procés sobiranista que ha engegat, doncs, també reflexionar
des d'aquest punt de vista, que no podríem pas. A banda d'aquesta entrevista amb en Salvador Cardús, també hi trobem d'altres, com per exemple Pere Arquilluer, no? Que explica la seva experiència a Madrid d'anar i de tornada, que tornarà per ser aquest gener al Teatre Principal, en aquest cas a Terrassa, amb el Cyrano, que de fet l'està rodant sí, a Madrid. I l'està rodant per tot el Vallès. El servidor ja té entrades per anar-lo a veure ben a fet, Granollers. Ben fet, ben fet. Cas. Sí, sí, perquè a Terrassa hi estan exaurides, crec que Sant Cugat també, van pel camí, vull dir que serà un èxit, que tornarà, de fet, a Barcelona. I deixa'm dir que els Reis em van dir que les de Granollers també eren de les poques que quedaven. Caram, noi, caram, sí, sí, sí. O sigui que aquest home de Viladecavalls, passat per Terrassa i Mata de Pere, aquest vallesà, oi? Que a més l'Arquilluer sempre es pregunta, però d'on és aquest home? Perquè tothom sap que és de Viladecavalls, però on viu? En aquests moments a Mata de Pere. Sí, sí, però va estar molts anys a Viladecavalls i amb l'ambient de Terrassa. I amb l'ambient de Terrassa, molt vinculat també. Però sí que explica una de les anècdotes que destaco d'Arquilluer és que va estar amb Àlex Rigola interpretant diversos textos de Shakespeare en diferents llocs, a Sevilla, crec que amb un, després amb un altre, amb una altra punta, en castellà, després en català. Que els porta tots al cap. I 2.000, em sembla que deia, no? Sí, sí. 2.000 versos memoritzats al cap, que això és una barbaritat, però Arquilluer és un dels més actius ara mateix en el teatre català, obres de teatre, no? I dels més reconeguts. Premi Nacional fa un parell d'anys, si no recordo malament. Sí, sí. Parlem d'en Jordi Grau, sí. L'home dels capgrossos de Terrassa i de tota la història del capgross de l'any i dels capdidats i aquests embolics. Que es cuida de que els gegants estiguin ben conservats, mossèn Dalmau també està present aquí. I no m'agradaria oblidar el grup Macedònia, que és un grup del Vallès, que això s'ha de dir, eh? Això s'ha de dir, aquesta gent que s'han expandit molt enllà i que l'arrel és a Castellà del Vallès amb cantants que han anat fent generacions diferents que ja no són estrictament vallesanes però que fan els assajos a castellà fins i tot les que són berguedanes o de bon sigui tenen molt clar ara no sé si és el dimarts o no, bueno, els dissabtes tenen un dia estipulat sí. Tal, però el lloc de reunió és Castellà del Vallès però de fet l'origen crec que és el 2001 la primera formació eren tots de castellà, no? En Dani Coma, que és l'ànima d'aquest grup. És l'ànima i que ho continua sent. Doncs això, sí, sí. I que per fi doncs, han tingut l'èxit que es mereixien, que també han estat picant pedra. Doncs aquestes i d'altres històries les trobareu a Vallesos. Segurament me'n deixo alguna més. De personatges, home, el Xavier Vinader de Sabadell, el mossèn Dalmau deies, que és el creador del santuari ecològic primer del món a Gallifa, fins a dèiem el Jordi Grau, i després m'agradaria dir que tot això de la nevada, hi ha totes les anècdotes i històries de patiments, perquè van ser anècdotes i van ser patiments, o sigui, històries amables i d'altres de no tant, però també hi ha una explicació meteorològica del nostre Mauri. Col·laborador, el Francesc Mauri, que ens explica que nevades com aquelles que passen molt excepcionalment, però que passen i que es donen, doncs es repetiran. I que amb l'escalfament global del planeta això ho anirem veient. I que quan vindran més extremes, perquè les borrasques també descarregaran quan coincideixin amb aires polars i freds d'on sigui. I amb això no hi podrem fer res, eh? Això no hi podrem fer res. Sí que de tant en tant anem prenent imatge d'això, perquè haurem de tornar a fer venir el senyor Andreu Claret des d'Andorra, com llavors no, perquè ja no hi és, però a tornar a afrontar una cosa que passa quan passa, i quan passa ens deixa... Doncs cal estar previngut, si més no. Mira, compreu aquesta revista de Vallesos i així veureu com van sobreviure aquesta nevada els terrassencs, terrassenques i també la gent del Vallès, com no, doncs com fa la revista Vallesos, com sempre, destacant tota la gent del Vallès. El número 4 ja està a la venda per 8 euros, el podeu trobar a qualsevol llibreria, a tot arreu. A les llibreries i els quioscos centrals de Terrassa i de tot el Vallès... molts llocs, això va creixent tot. I deixa'm dir, contents, si tant, no funciona molt bé. L'amic Oriol, que va ser el primer del món mundial que ens va, abans que ningú ho sapigués, ell ja va saber, i nosaltres descol·locats, truquen de Canal Terrassa Vallès, ei, ens han dit... Som fans, Vicenç. Parla dels ratpenats, també, aquesta revista Vallesos, però el que també dona molt de sí ja, i ja és una cosa que es fa i habitual, és mirar l'última plana de què tractarà el proper Vallesos. Anem malament de temps, però deixa'm avançar
avançar que el proper és sobre la Terra de Bruixes. Sí, senyor. No traurem el subtítol de revista meteorològica que hem dut al 62, de Riuades i Nevades, i efectivament, però Bruixes, més enllà de l'esoterisme i d'aquestes històries que al Vallès això va ser un problema social molt seriós, amb execucions de moltes dones acusades de tots els mals del món, i valdrà la pena explicar-ho i a vegades retrobar cognoms que dius, coi, aquest era parenta d'aquella bona dona que la van... Ai, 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 que us buscareu amb bolics ara. No, ho explicarem amb seriositat i amb anositat, com sempre procurem i ben documentadament, però anant afurgant el nostre patrimoni. Clar que sí. El patrimoni de tota mena. Molt bé. Vicenç, moltíssimes gràcies. Bon any, Estarem atents dimecres vinent, aquest dimecres no, que ve a les 7 de la tarda, a la llibreria Bacus, allà al Gran Casino, aquesta presentació de la revista Vallesos i, a més a més... Amb el Santi Rius, amb el Salvador Cardús... Amb aquest recull de fotografies que podreu veure, que recuperaran doncs aquell moment d'aquella nevada del 62. Que vagi molt bé. Bon any. Moltes gràcies, Oriol. Va, anem a parlar d'aquell llibre, El geni emprenedor, un llibre que podria ser la continuació, ara en parlarem, d'un primer llibre que va haver-hi en el seu moment, que trobaré, això, El geni de l'estalvi, escrit per Miquel Morante i amb il·lustracions de Roger Costa. Miquel, què tal, com estem? Bona tarda. Bona tarda, Oriol. Gràcies per convidar-me. És realment una continuació del primer, del geni de l'estalvi? Bueno, a veure, el primer llibre era El geni de l'estalvi, que intenta inculcar el valor dels diners en els nens des de ben petits, de com valorar els diners, la importància que té l'estalviar una part d'aquests diners, sobretot per... doncs quan venen les coses, que venen moments que són més complicats. I la continuació és dir, si volem guanyar més diners, com ho podem fer? Llavors hem de posar negocis. Doncs llavors, en aquesta línia, va una mica en la continuació d'aquest primer llibre. Per mi és molt important tant la formació financera en els valors dels diners com la formació en emprenedoria. I llibres d'aquest tipus i per aquestes edats, doncs no n'hi ha. Ara jo no sé si estic parlant amb l'autor del llibre o amb el director de banca, com ets, no? Que ets director de banca. Soc director de banca. Clar, jo no sé com t'ho has agafat, això, perquè en aquest cas, clar, amb el geni de l'estalvi suposo que hi havia més de director de banca, o no? No és allò que hi hagi un conflicte d'interès, no? Jo diria que jo per la meva professió... Per experiència. Per experiència, pel dia a dia... considero que el saber gestionar bé els diners és un factor important, no? I més doncs veiem, bueno, en la situació de crisi que estem, més encara, no? I jo crec que aquests valors s'han d'inculcar des de ben petits. No hem d'esperar fins a la universitat per començar a parlar d'estalvi o de temes financers o inclús dels temes d'emprenedoria. I això en la societat, en la nostra societat es parla molt poc. Però fer això des de ben petit, però com si fos un joc, com si fos una història, com algo molt, molt normal, com ha de ser, i que permeti als pares poder parlar d'aquests temes amb els seus fills, crec que no hi havia, doncs, amb aquestes eines, no està tractat en el que seria en l'educació. Les escoles no es parlen d'aquests temes. Sí que és veritat que ara volen incorporar una assignatura optativa d'emprenedoria, però és ja quan els nens ja tenen 14 anys i a més és optativa. Però tots aquests temes no s'acaben parlant, i després ens hi trobem, doncs, que la majoria de gent en Espanya vol ser funcionaris, no? Quan realment veiem que aquest, possiblement el camí, doncs, per sortir de la crisi és més el generar aquesta actitud emprenedora, no? Clar, i d'alguna manera aquí vols preparar tu els més petits perquè ja, doncs, mirin cap al futur i que, doncs, els pares, en aquest cas, els eduquin d'aquesta manera, no? Sí, poc a poc vagin... O sigui, la idea no és que el meu fill comenci i deixi l'educació, és dir, que és empresari ara mateix, no? És una més a més. Clar, és inculcar aquests valors, que aquests valors es poden aplicar tant per el dia de demà poder tenir el seu o muntar el seu propi negoci, com també per treballar per un altre. Les empreses avui en dia necessiten treballadors que siguin emprenedors i que siguin creatius. Al final és despertar aquesta creativitat, que ja de per si ja tenen la canalla, perquè són creatius, i moltes vegades en el mateix procés educatiu se li acaba traient part d'aquesta creativitat, i avui en dia estem en un món de les idees. Estem en un món
que és molt important el tenir idees innovadores, diferents, creatives, i mostres d'això les veiem cada dia. I més ara, doncs, amb les noves tecnologies, es creen noves oportunitats de negoci. I és, o sigui, jo, la meva idea, el meu objectiu és donar-li una sèrie d'eines als nostres fills perquè es puguin defensar en el món d'avui. Pràcticament, o de demà, però vull dir que estem... I com és el cas d'aquest grup d'amics que coneixem en aquest conte, que, com us deies, la continuació és una altra aventura, podríem dir, a partir del geni de l'estalvi, el geni d'emprenedor. Una colla d'amics que decideixen muntar un campus de petits emprenedors amb l'ajuda d'aquest geni que els hi fa de professor, no es vesteix de professor perquè no es vegi massa, que és un geni que, per cert, surt d'una guardiola. Sí, el que passa és que és un geni diferent, no? Una miqueta els genis tradicionals acaben donant els tres desitjos, però què passa moltes vegades? Que si la gent no està preparada, aquests tres desitjos, diu jo vull tal, vull ser milionari, no estan preparats per rebre aquestes bones coses, al final no aprofiten. No? Aquest geni dona consells no? I orientació. Una miqueta la idea és aquesta, no? Un geni que em doni unes armes per poder després desenvolupar-les. I a partir d'aquesta idea es donen els diferents punts per tal de muntar doncs el que al final serà un campus realment. Sí, es parla d'un pla d'empresa, que de vegades sembla que és una cosa molt complicada, però com un paper on posar les idees. És que és un llenguatge molt planer, precisament. Sí, a vegades hi ha alguns pares que m'han dit que inclús ja els hi ha anat bé per ells mateixos. Sí. No, perquè a vegades en la vida és qüestió de tenir quatre idees clares, no? I al final aquestes mateixes idees... Escolta, que és un pla d'empresa, però si m'ho expliquen com una cosa molt simple, molt senzilla, doncs millor que millor. No? Però a mi, sincerament, o sigui, els emprenedors em fan certa ràbia, amb carinyo, perquè són realment allò optimistes, totalment, no? O sigui, creuen i t'asseguren que allò anirà molt bé, que a canvi tu intentes potser fer el mateix i no arribes a aquest nivell, no? Què passa? Que has de ser optimista, també? Ha d'haver un grau d'optimisme. O no són realistes, els emprenedors? No, és optimista perquè té un somni, i aquest somni intenta portar-lo a terme, no? Llavors, quan has de somiar, no t'has de començar a posar idees negatives, obstacles, i no tindre problemes de finançació, i això no sé com fer-ho. Has de buscar donar-li mil voltes fins que al final acabes trobant la manera. També pot passar una cosa, i és que la primera no l'encertis. I llavors és el tema del fracàs. I el tema del fracàs en aquestes societats està molt estimitzat, no? I no està ben valorat. I veus, ja t'ho deia, hi ha molta gent que no està esperant a veure si falla per dir-li, veus, ja t'ho vaig dir, no? Què et diu? Quin és el missatge que t'envien els pares? Fill meu, treballa per un altre, sigues, no? Fes funcionari. Però aquest model, jo no sé, jo crec que jo pels meus fills no li vull donar. M'agrada un exemple que posa el Miquel, diu, si els nens volen muntar una botigueta per vendre figuretes d'aquestes de ceràmica, no els hi digueu que no, digueu-los que sí, no? Que aquí està el primer negoci. I un exemple és el Miquel, no? Que amb 14 anys ja vas invertir en borsa, tinc entès. Sí, bueno, la veritat és que van haver-hi de demanar autorització als meus pares per obrir el compte i tal. Però com va ser això? Bueno, perquè m'agradava, o sigui, és inquietud, o sigui, i me'n recordo una de les primeres empreses que vaig comprar era Nissan Motor Ibérica. Amb 14 anys? Sí, amb 14 anys. No, i m'agradava fer xecs, feia xecs i es traspassava d'una entitat a una altra, vull dir, és una... O sigui, jo sempre he tingut aquest ADN emprenedor, no? I crec que és una virtut, no? I és el que deies. I escolta, que estàs treballant en una entitat financera, però sí, no té res a veure. O sigui, això em fa ser millor treballador, perquè és més creatiu, intentes aportar idees noves, per tant, és totalment complementari. I alhora, doncs ara és un hobby, podríem dir que és un hobby, no? I m'agradaria transmetre una miqueta aquesta il·lusió, aquestes ganes, aquesta visió, una miqueta amb els nens, i possiblement en un futur també fem alguna cosa també pels joves i pels adults. La part dels nens no estava, és un tema que no està tractat. És veritat, i està molt ben tractat i molt ben explicat, i a més amb aquest inici que troben aquest carrusel de fira, que dius, ostres, serà impossible que ho posin en marxa, i realment... Jo soc un enamorat dels carrusels històrics, i una miqueta la idea és com un somni. A pocs llocs el podem veure, ens ve a la ment el del Tibidabo, el més proper, no? Però sí que l'aconsegueixen posar en marxa, no? Que això és un dels èxits. Treballen aquí,
i aprendre doncs, tota l'experiència. També hi ha un moment que s'enfrenta també amb una situació d'un imprevist, no? D'un fracàs i com superar doncs, amb aquestes situacions. Bueno, és inculcar aquests petits valors com un joc. A mi m'agradaria que això que s'acaba explicant en aquest llibre fos com una guia perquè ho poguessin fer molts col·legis com un tema de transversal, com un joc, com una més a més. Sí, com una més a més. Vull dir que en la canalla tampoc s'ha de fer una assignatura, però sí que algú transversal que es pugui tocar des de la part de matemàtiques. Sí, i llavors això a poc a poc va quedant i una altra fase doncs, es va a l'institut, es torna a tocar, és una ajuda, a l'universitat, i a poc a poc es va creant doncs, una miqueta aquest canvi de... Doncs, que jo crec que com a societat necessitem. Doncs hem parlat amb Miquel Morante, autor d'aquest llibre, El geni emprenedor, que jo no sé, ja per enllestir, si venint cap aquí has tingut alguna idea o no, perquè m'han dit que tu ets una persona allò que vas mirant a tot arreu i que a tot hi trobes alguna cosa. Jo tinc un problema, i és que d'idees en genero moltes idees. Ara, per exemple, estic treballant en fer un per la canalla més de 14 anys, el que seria el còmic d'emprenedors. Més adolescents. Més adolescents, però llavors és un altre format, més en format còmic. I d'idees, la veritat és que... Llavors, això em dona un cert equilibri, no? Vull dir, davant, quan comences a parlar amb tothom, dius 2013, un any complicat, molts problemes... Però quan tens il·lusions, quan tens idees, això et dona una il·lusió, unes ganes. Que sí que és veritat, que potser és el que em comentaves abans, no? Que potser som massa optimistes, però s'ha de lluitar, s'ha de mantenir i aconseguir els somnis. Per mi, aquests dos llibres doncs, no han deixat de ser una mostra d'emprenedoria, una petita emprenedoria doncs, compatibilitzat doncs, amb el meu dia a dia, i la veritat és que m'ha donat molta confiança i ganes de continuar fent coses d'aquestes. Doncs Miquel, moltíssimes felicitats. Gràcies, també felicitats al Roger Costa per aquesta feina del geni. La veritat és que ha fet unes il·lustracions molt, molt maques. Està molt bé. És un emprenedor també. A més, fent servir els seus fills, el Miquel. També. Bueno, el dels meus fills ha sigut com... Els noms, Com els noms, perquè ha sigut com un acte de... Doncs, de... Bueno, doncs és que el motiu són ells, clar, no? Que millor clar. Que posar els noms d'ells doncs, com a agraïment i com a exemple. Està molt bé. Doncs Miquel, moltíssimes gràcies, repeteixo. Ho recomano, aquest geni emprenedor, que el poden trobar a qualsevol llibreria. Qualsevol llibreria. I si no estan, a través del distribuïdor ho demanen. Vull dir que qualsevol llibreria està disponible. Molt bé. En català i en castellà. En català i en castellà. El trobareu amb les dues edicions. Doncs ja ho sabeu, començar doncs, a preparar els nens del futur, començar l'any d'aquesta manera, i que també serveix pels adults, com deia el Miquel. També. I també ara volem destacar la presència del mag Edgar, a qui saludem. Què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut. Moltes gràcies, un superplaer. No, més, per a nosaltres, més. Vale. Ho dius a tothom, això? No? Ho dic a tothom, però aquest cop ho dic de veritat. Ah, vale. Vale, doncs ens sap greu pels altres, que ara us heu assabentat que era mentida, eh? Aquesta és la... Ah, sí, aquesta... Tu busques la càmera... Tantes càmeres d'aquí. És molt xulo aquest plató, per res, eh? Sí, pots ballar claqué, si vols, de l'espai que hi ha, eh? Bé, jo comentava que tens una... T'ho dic per si no ho sabies, una funció a Cerdanyola del Vallès el dia 27 de gener a les 6 de la tarda. Em sonava alguna cosa, eh? Sí, alguna cosa, eh? Alguna cosa em sonava. Presentant quin espectacle? Aquest és l'espectacle que és, bueno, de petit format, és el que més fem, que fem a festes majors, a tot arreu, que és l'Instant, que és un espectacle familiar, on s'alternen números musicals amb números participatius, sempre amb el toc d'humor, i bueno, és el que més fem i el que més està rodat, i bueno, és el més agradable una miqueta a veure. Que de fet és el que s'agraeix, no? Que la màgia tingui un punt d'humor, perquè si no, no tindria cap mena de sentit. Eh? Sí, la veritat és que és una cosa que l'humor acompanya molt bé, la màgia. Sempre que hi destaqui la màgia, evidentment. Eh? Jo penso que l'humor mai es té que menjar la màgia, no? Però és una bona fusió. Ha d'haver-hi l'equilibri, no? Sí. De fet, té funció també al Perelló, a Tarragona, en tens una altra també... M'estàs refrescant, que no en tinc ni idea. Doncs mira, el 16 la tens al Perelló, després el 20 a Garcia, després el 23 a Ripoll, i aleshores el 27 tens aquesta de Cerdanyola del Vallès. Estem veient imatges de Vintage, un altre dels teus espectacles. Amigo, sí. Clar, és difícil parlar de tots els espectacles amb el mag Edgar, intentarem parlar-ne perquè tots són molt diferents, però sí que volem conèixer perquè de fet ens caus molt bé i sabem que has tingut molt èxit
a l'artèria paral·lela aquest Nadal, de fet, coneixent també del Teatre Neu de Barcelona, sí. I de voltar per tot Catalunya. Sí, és que a mi una mica la professió dels mags és això, és una mica com els titellaires de poble en poble, de plaça en plaça, i anar fent, però jo la veritat és que això és una mica l'essència del nostre treball. La veritat és que el que tothom desitgem és estar en un teatre fix i aquestes coses, però a mi personalment que no em treguin això de conèixer pobles diferents, escenaris diferents, arribar als llocs i que els escenaris siguin una merda, adaptar-te a això, i això és una mica el que fa ofici, no? Penso jo. I recordes... Tot això és molt maco, sí. El teatre és molt ben preparat, tot el que tu vulguis, però bueno, això... Hi ha una feina darrere, no? No és la nostra realitat, bueno, és el que desitgem, però no és només de vivim d'això, no, evidentment. Que et trobes teatres de tot, no, diguéssim. Sí. I clar, la primera vegada que dius, ostres, pujo en un escenari, ja és allò, vinga, m'hi llenço i faig els primers jocs, suposo que és una mica allò de risc, no?, perquè almenys et veu jove. Sí. I fa poc que, diguéssim, que estàs en el món, diguéssim, de l'espectacle, bueno, fa poc, potser... Bueno, fa uns quants anys ja... Però clar, aquella primera vegada, suposo que devia costar, no? Home, ja comença a quedar molt enrere. Jo és que tinc la sensació que de tota la vida, encara que soc jove, però tota la vida porto fent això, no? Llavors, és allò que sents que et queda molt camí per recórrer, però també que n'has avançat molt, no? I llavors, una miqueta, els meus inicis van ser l'Antiol, que és una sala entranyable, que la porto al cor, vaig viure històries molt maques allà, i la veritat és que sí, però la màgia també és aquest risc, no? Perquè jugues, és una art teatral, que tens que interpretar-la bé, tindre molts coneixements sobre l'escenari, tot el que té el teatre, però a més jugues amb el risc del fallo, que és molt greu a la màgia. Perquè tu quan vas a veure una obra de teatre podràs valorar si l'actor interpreta bé, no està, aquest dia està més fluid, menys fluid, però a màgia un fallo, que a vegades pot passar, i passa, sí. Hòstia, com s'aixeca això, no? I és una mica la por, el vertigen que tenim els mags. Però també jo crec que és un art molt complet perquè tens que tindre molt la tècnica molt treballada i vull dir, bueno, és un risc que sempre jugues, però són coses que poden passar i, bueno, i aquesta és una mica la gràcia, no? A més, la gent som una miqueta mala persona, per no dir una altra cosa, perquè anem a buscar l'errada del mag, sí, no és allò que dius, em sembla que s'ha equivocat aquí o que se li veu això, o, clar, quan assages aquests jocs de màgia, suposo que intentes portar gent, amics... De fet, es veu la malícia de la gent quan hi ha jocs que hi ha aparents fallos, és a dir, que passen coses que teòricament estan fallant però que no estan fallant, i veus que la gent s'ho passa de teta ja, no? Però per què som així? Per què sempre busquem l'error en el mag quan la gràcia del mag és no descobrir l'error? Deixar-te portar, això. Ah, ja està. Doncs no sé, jo crec que una mica fa ràbia, no?, que t'enganyin, no? I constantment ens enganyen, hòstia, la vida real, hòstia, no? No et sents enganyat mil vegades? I tant, cada dia. Sí, pues... Cada segon, pràcticament. Però clar, la màgia és que t'enganya, però de bon rotllo, per compartir un moment amb tu. Jo vaig amb els jocs de cartes, per exemple, quan et diuen, escollo una carta, que sempre anem a escollir... Me'n deixaràs que te'n faci un, després, no? Sí, val, em sí. Fem un? Vinga. Jo vigila que el fem, caso els trucs, eh? Vaja, cap problema. Sí. No, però abans, deixa'm explicar, perquè clar, tens, com deia, gran diversitat d'espectacles, en tens un de màgia de prop, tens aquest d'instants que és més familiar, amb jocs més, podríem dir, més clàssics, però que també els hi ha sabut donar la volta, i amb aquest vintage, que potser és el més elaborat teatralment... El vintage i el déjà vu són els més elaborats teatralment. El vintage és un espectacle... jo sóc un nostàlgic de la màgia antiga, dels anys 20, això, perquè penso que tot neix d'allà, no? I tots els trucs d'ara són... a vegades dius, com innovar, no? I la millor manera d'innovar és mirar els clàssics, perquè són jocs que han passat per moltes mans expertes i han passat moltes proves, no? Sí, llavors, sí. És el que funciona. I llavors, a mi, no sé, tinc com una època que és molt entranyable, volíem fer com un musical dels anys 20, una forma de fer d'aquells anys, bueno, una mica amb una història teatral i amb l'estètica d'aquells anys, que tot molt barroc, molt de fusta, amb aquella elegància i tal, i ha sigut un treball molt interessant, perquè ha sigut adentrar-te amb els coneixements de música d'aquella època, de la manera de fer, de l'estil, del vestuari, ha sigut una cosa molt... un curro molt bèstia, que saturadíssim, no has de veure tres imatges aquí, ja m'agòbio. Sí. Però he vist que anaves mirant de regull. Sí. Però realment ha sigut un treball molt... que n'hem après molt d'això. També ens hem assessorat de gent que ens sap molt, perquè no ho podíem haver fet sols mai a la vida, de l'Enric Magú, un molt bon director màgic, el Jordi Duran, que és el director de la Fira de Tàrrega, també direcció d'actors, de gent que molt competent, no? I ha sigut un treball... i és molt, el que passa és que és un bolo això que és molt bèstia en el nivell d'infraestructura, de muntatge,
cotxe que no té la practicitat de l'instant que arribem, una hora i mitja muntem, disfrutem com uns nens, sí, recollim, vinga, otro. No, això és una altra història, no? Això és molt més elaborat, com dèiem. Sí, molt... per exemple, perquè et faci una idea, mai l'actuació és el mateix dia de muntatge, clar, és impossible. És impossible. 10 o 12 hores de muntatge. No, és que es veu aquí muntatge brutal, eh? Llavors, que tingueu teatre fixe de debò, com deies sí, abans. Sí, això, per això aquests són els espectacles que sí que tenim que lluitar per estar en un lloc fixe, perquè si no és una bogeria. Doncs el defensem, des d'aquí el defensem. No l'hem vist, però hem vist imatges i això ja porta a veure'l i amb un teatre fixe. Eh? Ja tenim dates del Vintage, ja estan per allà penjades a la pàgina web, sí, sortiran per allà. Entreu a la pàgina web, que també la tenim aquí apuntada, i com deies també el Déjà Vu, que era un espectacle també molt elaborat en aquest sentit, però és sí, que jo veig aquí un pas de gegant. Sí, el Déjà Vu és un espectacle que, hòstia, és d'aquelles coses que tots en el clau, sense saber molt bé per què. És un espectacle que vam dirigir amb el McLaren i tot això, i és un espectacle molt estètic, és Tim Burton, molt, la música és molt enganxosa. Us n'has pintat de sí, cara. Té tots aquests components que són com aquest punt de comercialitat que... Jo el Déjà Vu és un espectacle que porto al cor, no? Perquè vull dir, jo crec que amb això hi ha hagut una evolució, jo ho noto molt, no? Jo quan faig aquest espectacle dius, el que per mi era difícil abans, ara ho faig amb els ulls tancats, i ara les dificultats les sento amb aquest espectacle, que hi ha molta tècnica. A lo millor d'aquí 4 anys em passa el mateix, no? Però és un espectacle que m'agrada molt fer perquè el disfruto molt. Comences allò que et comences a pintar, et canvia la personalitat. Però clar, no? I ets un altre, no? Sí, sí, jo sempre dic una cosa, hi ha moviments i coses que faig amb el Déjà Vu que no les puc fer si no vaig caracteritzat, no em surten. Ostres, no sé, és curiós, això, no? Sí, sí, o sigui, ja entres a dins d'un personatge a partir de la pintura, no? Sí, és una miqueta, sí, que comença ja a veure aquella cara de boig. Sí, fas una miqueta de por, que també t'ho he de dir. Que no dista molt de la que tinc cara, no? Dir. No, no, però, clar, a més hem de dir que tens companyia pròpia, que això també fa molt, no? De dir, jo me lo gusto, yo me lo como, no? Sí, sí, potser una miqueta més. Que tinc que treballar molt, que tinc que pagar moltes coses, tio. Sí, clar, aquí veig també altra gent, no?, que t'acompanyen, que també hi han de ser-hi, no? Sí, sí, sí. Deies que volies fer un joc? Va, vinga. Escolta, però ara no sé si faré una cosa que està prohibit amb la càmera, però tinc que treure'm això. Ah, no, ara, tu fes, tu fes. No, no, això tu fes el que vulguis. No, home, no, que no passa res. Tu vine. Sí, sí. Jo vinc cap aquí. No, aquest programa ja es dona, eh? Aquestes coses. Sí, sí, seu, seu. Mira, aquí tens un altre micro. Us veig molt ben preparats, aquí, eh? No, no, bueno, mira. Pel que pugui passar. Bueno. Molt bé, recordo que el podreu veure a Cerdanyola del Vallès el 27 de gener. Mm-hmm. Vaig fent promo, ja que no fas tu, ja ho dic jo. No, que llavors diuen, no, és que fa massa promo ells. No, ja la faig jo, a les 6 de la tarda. Vale, perfecte, va, anem per feina, fem una coseta molt xula. Sí. Abans que res, escolta'm una cosa, jo segurament hauràs vist màgia i aquestes coses, però aquest serà el teu joc preferit perquè serà l'únic joc on tindràs, jo no sé si es veu bé, la possibilitat de guanyar 20 euracos. Home, què et sembla, això? Juguem-hi. Això t'ha quasi... Vist unes entrades de teatre, també, sí, també m'interessen. També t'interessen? També m'interessen. Són de la cubana, són de la cubana. Bueno, llavors... Recomanable. Però, escolta, molt recomanable. Digue'm. Per cert, que recomanant coses, l'altre dia vaig veure Buenafuente i Alberto, hòstia, ah, sí, sí, t'hem vist en el Facebook, que espectacular. Jo també els he vist. Hòstia, molt bé. Em vaig riure molt, molt bons, molt bons. Molt bons. Bueno, doncs la idea és que tindràs la possibilitat de guanyar-los, però encara no, encara no. Tindràs que esforçar-se una mica. Sí. Utilitzarem una baralla, jo l'ensenyo així, mira, farem així, que no hi ha tapete, però que es vegi bé. A veure, l'ensenyo bé, que l'acaba aquí. Cors, piques, trèvols, diamants, una baralla normal i corrent, sí, que m'agradaria que examinessis. Molt bé, un cop examinada, tot arreu, mira, barreja-les bé. Sí, aquestes... he de barrejar? Sí, amb aquest estil que t'ha fet famós a tot el món. No, mira, jo sé fer això, però no sé si ara, em sortirà. Això vaig aprendre la màgia borràs. En sèrio? Molt bé. Queden ben barrejadetes, sí, i així, d'acord? I doncs la idea, tal qual han quedat sense mirar-les, jo obriré un ventall més o menys perfecte de cartes, i tocaràs una, la que tu vulguis. La que vulgui. La que més ara faré allò que et deia. Anar fastidiant, només tocar, només tocar, només tocar. Tocar. Toco aquesta. Aquesta d'aquí, que quasi no es veu, eh? Sí. L'ensenyo per aquí, sí, que es vegi... Jo no vull mirar la càmera perquè la veuria, sí, vale, però que quedi registrada, podria ser qualsevol d'aquestes, i mira quina condicions tan increïble, la quadro així, i et dic, barreja, perquè aquí totalment, home, perdó, quan sí. És impossible, eh? Sí o no? Estaria bé, això? No, estaria molt bé. Ai, que hem començat... Ai, perdona, Perdona que hem començat malament. T'has precipitat. Sí, m'he precipitat. Ja no, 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 això. Que tenies que firmar-la. Va, firma-la millor, que quedi marcada. Ah, era aquesta? Sí. Però, tio, molt bé, molt bé. La veritat, quina prova, què? No, la signo? No. Sí, firma-la perquè quedi marcada, d'acord? Però si ja has fet el joc, sí. No, ja. És que ara em sap greu. Tu, catxondo, m'estic passant molt bé, eh? Sí, segur? Segur. Collons, l'ensenyes a tothom que quedi marcada, identificada. Ai, tu no ho pots veure, ho has vist, no? No, no, no importa. És, diguéssim, perquè es vegi que és diferent a
les altres cartes. L'he fet desaparèixer abans d'hora. Vale, molt bé, llavors l'ensenyes per... Bueno, la deixem aquí sí. I jo l'ensenyaré per última vegada que es vegi bé el 5 de trèvols firmat. Vale? Uh-huh. Es perd més o menys així pel centre, que quedi ben perdut, sí. Es barreja i seria molta casualitat que hagués quedat a dalt, a baix, si no ho barregem una miqueta més. Exacte. I a dalt, en principi, doncs, no tindré aquesta sort. Estic veient que no. Que no, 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 no. Bueno, la idea, com guanyar els 20 euros? És molt senzill. Ara, tu faràs 4 pilons de cartes, sí. Tindràs 25% de possibilitats, i si endivines on està la carta firmada, guanyes. És uns 4 pilons, 25% de possibilitats. El que no vol fer, que et veig molt espavilat, és fer això. Dir, mira, en este, així d'aquest com el més gros. M'has vist. Ho anava... Ja ho estava pensant. En sèrio que ho estaves pensant? Home, clar. Maliciós. Home, quan hi ha calés... Tu mateix, en realitat m'agradaria que tu mateix... sí, que talléssis. I abans de res, m'agradaria sí. també... Fas 4, Sí, que els calés sempre quedin a la vista, que això és molt important, d'acord? Sí. Vale. Home, això està emocionant, perquè més o menys són bastant semblants. Bueno, aquest no, aquest no. Deixa't portar, sí. Que tu vulguis. Deixa els 20 euros aquí, perquè els guanyaré jo. Hòstia, quina emoció, perquè com estan les coses, jo perdre 20 euros, de veritat que em fot molt. No, eh? Deu anar molt bé. Ah, no, clar, no. Sí. Sí. No, però va molt bé, va. Vinga, molt bé. Va. Som-hi, digues. Senyala'n una, que tu creguis, que intueixis. Doncs mira, jo diria que aquest. Aquest, molt bé. Sí. Som-hi, si aquí està la carta firmada, guanyes 20 euros. Sí. Aquest segur, Sí, sí. Pots canviar, Puc canviar? Sí. Va, canviarem. Va, canviarem, que tu vulguis. Que m'encanta, això sí que m'agrada. M'agrada molt que canvi. Aquest d'aquí... Ah, sí? Sí, aquest d'aquí... O pots... millor que el d'allà. No, aquest segur... Segur, sí, pots canviar? No, no, no. Canvia. No, aquest. No, no. Pues mira, fixa't, us passarem ja. una, a veure si... Anna, mira, sembla que t'estan saludant per allà, Espera, sembla que... Espera't, que aquí no està, mira, aquí tampoc està, sí. Ja sé quines coses, aquí no està, sí. Mira, aquí tampoc està, no. I aquí tampoc està. No, no, recordem que estava assignada, posava som aquí. Ah, ja està mirant aquest quadre com dient, l'has fotut aquí sota. Has fet una pirula. No, gira-la. La puc girar? Sí, gira-la. Gira-la. Aviam. A veure. No, pues tampoc. No, tampoc. No, saps el que ha passat? Quina era, el 5 de trèvols? Sí. És que el 5 de trèvols l'altre dia vaig fer aquesta aposta i em va sortir malament i vaig agafar com mania. Dic, aparta-la, no siguis tonto, que et dono mala sort. Sí. I t'ensenyaré una cosa. Mira, què sóc? Em mires amb una cara i aquests em miren amb una cara com dient un mag tonto. No, un mag demostrant que no hi ha res de les mànigues. ¿Vale? Sí, sí, sí. Mira, dos dits. La meva cartera, que t'he presentat des del principi, sí. Aquí, molt clarament, aquí dins hi ha una carta. Mira, el comodín, que val per totes. És veritat. Ah, i a més, això, mira, això no cola. No, hi ha una cosa molt més impossible. Hi ha un compartiment molt més impossible, que és el que ensenyaré. Hi ha una cremallera, jo no sé si ho pot veure a la càmera, sí, sí, sí. L'estic obrint molt lentament, i aquí dins, amb dos ditets, de dins, trauré, que es vegi bé, bueno, aquí concretament aquesta part d'aquí, tindré que haver-hi... Sí. Bueno, no sé si hi és. Una cartera nova de Reis, Ara sí, ara sí. Comprovar. Ara sí, és que queda totalment amagat, aquí. Sí. Ha, dins de la cartera hi ha com, què es veu? Un sobre. Un sobre lacrat. Sí, tancat i lacrat, exactament, sí. Que vegi bé. Lacrat, sí? Es veu bé o no es veu bé? Molt bé. Espantant, ja, Jo el que faré és trencar una miqueta, però tu mateix m'agradaria que apretessis, per comprovar que no és un material estrany. No. I ara, molt lent, això ho he de fer molt lent per no trencar la màgia, Tu mateix treu el que hi ha dins. Ara estic com nerviós. És que com surti jo, fliparem tots, No, hi ha una carta, sembla que hi ha una carta, però seria increïble que aquesta carta... No miris. Sí, senyor! Atenció, sí, senyor, bravo! El 5 de trèvols. Sí. Molt bé, un aplaudiment, sisplau. Dins el sobre tancat i bravo. Lacrat. Bravo! Espera, no, això és meu, Sí, que et veig aquí, que no em deia res. Mac Edgar, molt bé, fantàstic, tio, però és que... Clar, ara és aquella pregunta, com ho has fet? Doncs pues no en tinc ni idea. Em surt, sóc una mica... Ho dic molt bé, també, no? Sí, escolta, m'ha sigut un superplaer. No, moltes gràcies a tu. Vols que t'expliqui el meu gran secret? Que jo vaig estudiar a Hogwarts amb el Potter i llavors d'aquí surt tot. No, el que sí dius a moltes presentacions és que estàs solter, vull dir que si vols fer alguna crida... Sí, és veritat o no? Pensa que és... Sí, més o menys. És solter i fan dels Beach Boys, vull dir, és un hàndicap. Saps moltes coses, pensaves tu. Molt informat. Molt bé, doncs escolta, el retolador també és teu. També. Mac, esperem veure't algun dia per aquí, Terrassa o Vallès. Sí, que... Jo us dono la meva paraula que si estem per aquí us avisaré. Perquè home, estarem atents. M'heu tractat molt bé i m'he sentit molt a gust i això és... Deu una invitació, no? Doncs escolta, com a Tom Mac, mereixes que t'acomiadem amb un aplaudiment ben fort. Gràcies per venir. I res, que vagi molt bé. Que vagi molt bona bé. Màgia. El protagonista de la secció d'avui és en Richard Roberts. Toni Berrabé, què tal? Què tal? Bon any, Oriol. Que res. Bon any. Aniria enllaçat, diguéssim, aquest vídeo amb això? Podríem... Sí que tenim el rap aquest. Sí. Què tens tu? Tony, hey. Ah. Quina... Tony, ei. Sí.
tenim una banda sonora... Sí. Vas a ser la banda, la banda sonora d'aquesta secció, diguéssim, o...? No necessàriament, però podria ser. Ser en qualsevol moment pot sonar, eh? Molt bé, atenció. O sigui, llenço el guió, perquè si l'any el comencem d'aquesta manera... No passa res. Ei, Toni, molt bé. Ei, Uri. Oriol Carreras, recobrem el fil de la història. No t'estaria que sigui trending topic ara, Toni Bernabé. Va, Richard Roberts. Està a Spotify. Podeu... Sí, busqueu-la, que no ho trobareu. Escolta, Oriol Carreras, què? Veig que, a part d'aquest propòsit, que era boicotejar-me vilment l'inici d'any... No està culpa meva, eh? No, i ara, no. Tens algun altre propòsit de cara a any nou, aquest any, diguéssim, 2013? Sí. Sí? T'has fet propòsits? Sí, no fer res. Mira, aquest està bé, és original. Sí, no fer res. Estic convençut que a casa us heu fet els típics propòsits, que tot... La gent menjant raïm s'anima molt. Mira, el raïm no puja, però... Sí que puja, sí. Oh, estudiaré anglès, aniré al gimnàs... Quin pal. Típic. Doncs us porto la història, una història una mica més original, que aviam si us pot inspirar o ens pot inspirar a tots una miqueta de propòsits. A veus com anava enllaçat amb aquell home? No poca feina, veus? Home, aquest home ha fet de tot, també és veritat, sí, però sí. No aquestes malabars que feia aquest home Cairon, l'home que sap fer-ho tot. Escolta, Richard Roberts. Aviam, aviso, la història que explicaré ara té un rerefons trist, però ja us aviso d'entrada que té un final feliç, si no, tampoc faríem aquí, ho exposaríem aquí. Bé, m'explico. En Richard Roberts, és aquest noi que veieu aquí il·lustrat, és un noi anglès que és enginyer, té 31 anys i està casat amb la Sian. Fins aquí tot bé. Què va passar? Aquest matrimoni, a finals del 2011, aquí veiem la parelleta, a final del 2011 estaven embarassats, però... el part es va complicar, van perdre la criatura i la dona va estar en perill de mort. Vaja. Aquí, però es va recuperar. Uh-huh. A partir d'aquesta mala experiència, en Richard es va prometre, i per demostrar, per fer tornar la felicitat a la seva dona, uh-huh, es va jurar que durant el 2012, cada dia de l'any, sí, faria una cosa que no havia fet mai. O sigui, cada dia? És a dir, en Richard... va establir, a partir de l'1 de gener, festius, sí, eh? Sí, a partir de l'1 de gener fins al 31 de desembre del 2012, sí, s'ha passat fent cada dia una cosa que no ha fet mai. Ha fet un blog, sí, i l'ha penjat. I abans tu cada dia podies anar seguint les activitats, sí, que ell anava fent. 365 activitats. 365 activitats, a més que li han permès recollir... Mira, aquest és el blog que va crear. Ostres. I està dia per dia va penjar una fotografia i un comentari sobre l'activitat que havia fet. Aviam, hi ha reptes de tota mena. Sí, hi ha, sí, coses senzilles fins a coses més complicades. No cal sempre tirar-se en puenting. Vull dir, si voleu fer una cosa original, se'n poden fer moltes. Llavors jo us he portat... Aviam, triar entre 365 és difícil. Sí, clar. Difícil, tot s'ha de dir. M'ha agradat una de les primeres que va fer, que és que es va presentar als seus veïns. Ja em va marcar, d'activitat. Diu, el primer que faré serà presentar-me als seus veïns. Està molt bé. Doncs a partir d'aquí va anar avançant. Abans, per exemple, us he portat algunes imatges d'algunes coses. Altres que no. Per exemple, també, a part de presentar-se als veïns, va organitzar un concurs de canvi de bolquers. Està bé, això. Agafava els nens del veïnat i abans aviam qui canviava més ràpid. Molt bé. Però, per exemple, un dels reptes primer, va agafar i va fer que una taràntula li passegés per la cara. Ostres. Saps aquesta cosa? Ai, sí, sí. Doncs va. Va anar a fer fotografia i va explicar la sensació. Angúnia també, cada dia pensava una cosa diferent. Feinada... Lleves ja i dius, ai, què faig? Clar, portar el blog actualitzat, sí, sí, tot plegat. Dutxar-me vestit, per exemple. Angúnia també em faria a mi veure el seu... que es va veure llet d'armadillo. Primer, jo ignorava que hi havia llet d'armadillo. Sí, molt present a les sitcoms de... Sí, sí, americanes. Doncs es veu que hi ha llet i és, com en aquest cas per ell és comestible. Sí, s'ha de vendre, s'ha de veure. No ho seria, eh? Jo també, també es va veure un litre de llet de nadó. Sí. També se la va engolir. Caram. Va tocar una cançó amb l'ukelele. Hi ha altres coses. Sí. Va rescatar un porc que s'havia afogat d'una granja. Tenim el moment de la recuperació de l'espècimen. També va passar un dia cuidant aus d'una organització benèfica i abans, sí, va poder fer allò de fer volar un falcó. Perdona, tenint en compte la tràgica notícia que espera, ens ha comentat al principi de la seva dona està contenta amb això? Suposo que sí, ja veuràs que sí al final. No. Es va passar també, això, diguem, també s'ha gravat vídeos.
Ah. Llavors, es va proposar dirigir una orquestra. Saps allò que hem fet tots? Ah, sí, sí, sí. Doncs va agafar, que va fer un hipercurs ràpid d'una hora i aquest és el professor amb la batuta i, a la, a la vostra esquerra, el Richard, sí. I una hora després ja estava dirigint una orquestra. Què dius, ara? Sí, sí, sí. Amb... Bueno, veiem, veiem com va sortir. Aviam, aviam. A veure. Demanes que pari perquè no surt bé, però sí, ja ho ha fet. Ja va dirigir una orquestra. Que ja no dir fa que... massa amb gràcia. Ja pot dir que ho ha fet. També es va proposar una cosa que es veu que no havia fet mai, que és fer un duet en un karaoke. I ho va gravar també, ho tenim. Ah, sí? Sí, sí, ho tenim. Ja, ja. Una mica fosc, tortura, una mica perquè fosc, qui més qui menys que ens esteu veient heu fet això, per tant ja sí. Sabeu què representa. I tant, i tant. També reptes més físics, més esportius. Escalar un rocòdrom. Ah. Pam, va escalar un rocòdrom. Que no és fàcil. No, o sigui, no és fàcil. Aquí el tenim. Després, llançar arc amb fletxes. Home. Per exemple, sí, sí. És una cosa que fa gràcia, volar, doncs Guillem ho va fer. Sí, sí. Menjar-se una superhamburguesa, però extrema. Això ho hem fet aquí. També, ho recordo, ho recordo. Sí, sí, uns més que altres, també t'ho diré. Un que m'agrada molt és menjar-se una barreta de xocolata, però rebossada i fregida. Ell, ja no us ho he portat, però ell explica en el blog que és una de les experiències més desagradables que ha fet mai. Agafar una barreta de xocolata, rebossar-la amb farina i fregir-la i... Apa, cap endins. T'he de dir que aquesta imatge jo l'he vist en petit i ara en gros em fa com més angúnia. Una que m'ha agradat molt més i que segur que va tenir una producció per arribar a aconseguir-ho, que és ser llançat per un lluitador de pes pesat de wrestling. Això mola molt. Veus? El nostre amic Richard, ja és amic, és el que està a dalt amb la màscara, com dient, mare meva, el que em ve, doncs, i el senyor wrestling el va llançar a terra. Que en teoria no es fan mal. Ignorem. Home, el tou és aquell terra que és com una mica... Acolxat, sí. Un que recomano, perquè encara hi som a temps, perquè encara no ha nevat, però jo crec que nevarà. Nevarà. Es va proposar sortir despullat enmig d'una nevada. Ah, molt bé. Hem tingut la delicadesa de posar un enganxin en negre. Això és nostre? Sí, està al monitor. Està al monitor, que això també es fa. S'enganxa en el monitor. És una cinta adhesiva que està a tots els monitors de casa vostra. Està aquesta cinta. Ara la podeu treure, ja la podeu treure. Per veure la següent imatge, que és, es va proposar prendre's un còctel en la dutxa. No a la banyera. Què és més fàcil? No, a la dutxa. Dutxa. Dutxant-se. Per això, la incomoditat de dutxar-se aquí... Sí, una mica, eh? Perquè, clar, si el còctel se t'aigualeix... Home, però no ha de ser massa, ja no, diguéssim... Ja no és bo. Amb sabó i tot, no. Va, explicava al principi que aquesta història té un final feliç, sí. Que és que el 31 de desembre del 2012, en Richard Roberts va donar per tancat la seva experiència i el seu blog, el blog encara està obert, però ell va decidir tancar-lo amb una notícia... que és que va publicar la frase "acabo de convertir-me en futur pare". Oh, bravo, bravo, momentazo, bravo. És a dir, que quan aquí va posar la eco també, que l'inici de la història era una mala notícia també vinculada amb el tema d'un embaràs que no va sortir bé, clar. Però acabava l'any també, per això dic que suposo que sí que la dona estava contenta que el seu marit fes aquestes coses, perquè si no això no surt. Amb aquesta activitat suposo que devia haver-hi algun altre tipus d'activitat, no, que portés això. No? Per tant, si no sabíeu què fer, teniu 365 dies, ara ja no tants, hem passat uns quants per anar fent coses. Enllestim. Enllestim, avança un tema que em té dels nervis. Avances el de la setmana que ve. Sí, avanço, no sé si el de la setmana que ve o l'altre, però atenció, gent, s'ha descobert un gran calamar. Alfons... Alarma, alarma. És que totes les dades són espectaculars. Sí. Ho han descobert uns científics japonesos. Això està bé. Això està bé. Però ho han descobert a una zona marítima que es diu Chichijima. I abans, a uns 900 metres de profunditat, o sigui, calamars grans ja s'havien trobat. Sí. Qui no ha menjat una paella que diu aquí hi ha molt calamar. Sí, sí, saps? Sí. Però el que no s'havia descobert és si no s'havia gravat en vídeo. Imatges en moviment, que diria l'Albert, la nostra gran càmera. Sí, imatges sí. En moviment. Aviam. Doncs aquesta és la fotografia d'augment perquè està fet com una prèvia. És com una escena cinematogràfica. Això és un gran calamar
que fa uns 3 metres de llarg... Però si sembla un calamar d'Avatar. Sí, senyor. Doncs hi ha una preestrena. Les imatges oficials que les fa Discovery Channel... Sí, home, no podrien ser nosaltres. Es preveu que surt... National i els Discovery. I el Discovery. Sí, sí. I el Disney i el Channel. Disney Channel. I llavors sortiran el 13 de gener. Jo estic dels nervis... Friso per sí. veure un calamar... Doncs mira...